Trobem la felicitat en aquelles petites coses que donen sentit a allò que fem i que ens fan sentir bé. L'alegria de compartir moments, d'aprendre, de treballar plegats i d'aconseguir els nostres somnis a partir del nostre esforç. Amb la confiança de creure en nosaltres i saber que podem continuar creixent amb il·lusió i sentint-nos persones realitzades i valorades. Vivim i experimentem. I ens sentim persones acompanyades i motivades per emprendre un camí amb oportunitats de futur. Estem compromesos amb el territori i arrelats al Penedès des de fa més de 50 anys. Volem ser un exemple de compromís social i acompanyar i ajudar les persones a aconseguir nous reptes i oportunitats perquè millorin la seva qualitat de vida. I ho volem fer sumant per a la construcció d'un territori més responsable i més solidari.
La nostra fortalesa és el treball en equip i és així com volem viure i acomplir els nostres somnis. Tenim empenta i passió i la determinació necessària per aprofitar totes les oportunitats amb la confiança de persones que volem formar part d'una societat més inclusiva i justa. Amb l'esperança de saber que treballem per a la igualtat i el desig de pensar que és possible aconseguir-ho.